La veritat és que em va sorprendre molt perquè, clar, sempre tu veus a la portada de l'anuari pues, gent que va amb la selecció absoluta. Venia de viatge de camí i tinc unes ganes a veure com serà, a veure com em maquillen, com faig les fotos. I clar, que et diuen que ets tu, la portada, juntament amb els altres tres, pues, va ser impressionant, va ser molt bonic i bueno, he passat un dia genial aquí. Si hagués fet una miqueta més de sol, però bé, al final l'està quedant bé el dia i les fotos segur que han quedat superbé. Sempre els últims anys ja l'estava comprant i que em diguessin que tenia que venir a fer les fotos, pues, em va sorprendre. Sí, em va fer molta il·lusió. Cada any és molt guai i em va fer molta il·lusió que aquest any m'haguessi trucat. Sí, molt maco. És especial. L'únic que el dia no ha acompanyat molt, ha començat plovent bastant, però ara ja està bé, està molt maco tot.